Coneixeu bé la comarca on vivim? Avui ho posarem a prova amb algunes preguntes ràpides. Prepareu-vos perquè arriba el nostre qüestionari especial sobre l'Horta Nord. Quin és el menjar típic de les festes de Sant Antoni a Meliana? A. Arròs al forn. B. Arròs amb carxofes. O C. Arròs amb fesols i naps. La B. Pues no, era la C. Quin edifici emblemàtic de Massamagrell és seu d'un esport valencià? A. Poliesportiu. B. Trinquet. C. Camp de futbol. B, trinquet. Molt bé, l'has acertat. Següent pregunta. Què va regalar Jaume I als regants de l'Horta Nord del 1268? A. L'ermita de Santa Bàrbara. B. La Reial Sèquia de Montcada. C. El barranc de Carraixet. B. La Real Sèquia de Montcada. Molt bé, l'has acertat. Següent pregunta. Quina fruita s'utilitza en la nit del farolet de Rafelbunyol? A. Carabassa. B. Meló de tot l'any. C. Taronja. Crec que la taronja. No, t'has equivocat. És la B. Meló de tot l'any. A veure si la pròxima acerteu. Quina altra comarca limita amb el terme de Puçol? Quina altra comarca limita amb el terme de Puçol? A. La Plana. B. El Camp de Morvedre. C. l'Horta. A. Era la B. A veure si la pròxima acerteu, va. Quin cereal s'emmagatzema a les Sitges de Butxassot? A. La daxa. B. L'arròs. C. El blat. No ho sé, crec que la C. Pot ser? Molt bé, molt bé. El blat, el blat. Molt bé. Anem a veure. I per últim, com es diu el grup de cultura popular de Massalfassar conegut pels seus correfocs i espectacles amb foc? A. Els tabelters de Massalfassar. B. Els dimonis de Massalfassar. C. La colla del foc. La C. La colla del foc. Pues no, és la B. Els dimonis de Massalfassar. Fins així el nostre qüestionari. Moltes gràcies per participar. Ja veieu que l'Horta Nord dona per a molt i sempre hi ha alguna cosa nova per descobrir. Moltes gràcies per convidar-nos. De res.